Passem al punt número 2, que diu coneixement del decret d'alcaldia. Hi ha alguna cosa a comentar? Sí. El decret 8 per adopte que parla de la biblioteca, que s'ha dit el constructor que és perquè s'explica com està el tema. Sí, el tema està que la biblioteca en principi estan totes les obres acabades i queden alguns les inspeccions posteriors per part dels nostres tècnics s'han detectat algunes petites anomalies que els que se'ls han demanat que vinguin a solventar per trencar definitivament el temps. I tant això com la tanca exterior encara han de posar. El decret semblava com que no estava donant la voluntat, no semblava que hi hagués. Bueno, la voluntat sí, no. Sí? No hi ha cap... No, de moment no hi ha hagut cap problema i a més és que els queden 3 tonteries per fer. El que passa que arriba un moment que els ha de fer el requeriment com toca perquè vas dient i no ho acaben de fer. Aleshores han de fer el requeriment que toca i suposo que no trigaran gaire a solucionar-ho. Per altra banda, ja tenim el grup també definitiu, el dimarts venen a la posta a punt de fer la climatització, no hi ha problema entre empresa i ajuntament. Amb això, que demà es veiem que les reunions de nit queden enceses. De dins de la biblioteca estan venint gent i no és possible que hi ha gent que va entrar encara. No, que vinguin a la tarda i que les deixin. Pot ser, ho miraré i en tot cas farem que passi la ronda de la policia o algú tregui l'automàtic sense aturar-se. Llavors, el 206/11, que parla de les indemnitzacions que han cobrat els grups municipals, i que, vaja, si no vaig a diria que el grup de Convergència en surt. Encara no les hem cobrat perquè no m'ha portat el està tramitat, que no es trobi diners per això. No, per curiositat, perquè és una miqueta no sorprèn. I llavors una curiositat només, amb el 106/11, que és de multes, hi ha tota una relació de multes de 600 euros i entremig d'elles hi ha una de 50. Llavors, el 196/11. Ah, 196. Sí. Més o menys, en aquests decrets, normalment estan agrupades per conceptes i normalment són clar, ostres, tots són multes de 600 i n'hi ha una de 50. I a més, clar, la infracció és no identificar el conductor del vehicle